Molt bon dia, companys. Alguns ja em coneixeu, soc Marc Oliver d'Arquitect 360, el vostre agent immobiliari de Lleida. Doncs molt bé, avui us vinc a presentar una casa molt especial. És d'uns amics nostres que ens l'han deixat i la veritat és que val la pena veure. Acompanyeu-me. Tenim una casa de 3 plantes seminova. Estem aquí molt pròxim als Països Catalans, entre les cases Sant Pere i Balàfia. Fixeu-vos, primer de tot la planta baixa. Tenim una entrada, tenim la porta del garatge i aquí podreu tenir els 2 cotxes, la moto, el que us faci falta. Té uns raconets especials. Té una zona sota l'escala, que és on hi ha el dipòsit, el grup de pressió i tot el que són les instal·lacions de la casa. Després, acompanya. Tenim aquí un raconet molt xulo, que és aquest d'aquí, que és ideal per fer els vostres guateques. Com us fixeu, té la paret ja decorada, així estil rústic, amb un foc a terra. La veritat és que es nota que l'utilitzen. I mireu, té aquí també una pica bastant correcta per poder limpiar tots els aparells que utilitzeu durant les vostres festes. Com veieu, tenim vigilant i tot, que és el pinche que volta per aquí. Fixeu-vos, per no fer el vídeo massa llarg, us faig una mica tot el recorrido. Aquí tenim un tràmit d'escales per pujar cap a dalt. Com sempre, el vigilant va aparcant el camí. Fixeu-vos, tenim un menjador molt gran, amb foc a terra i la terrassa, i la part de la cuina. Començarem per aquí. La cuina la van ampliar, és a dir, originalment aquí hi havia com una habitació, el que van fer ells és el que volíem tots una mica, tenir un espai gran de cuina on poder estar tota la família. Tenim mobles molt xulos, moble columna, campana decorativa de metro, 2 piques, equipat, rentavaixelles, està tot. Fixeu-vos, té aquí una petita galeria, que no sortirem, però us pot anar bastant bé per deixar enredos i demés.